A finals del segle XVI, l'arribada massiva de plata i or procedent de les colònies americanes va disparar la demanda i el preu de la seda, provocant un canvi radical al camp valencià. El conreu de la morera es va expandir d'una manera fulgurant. En el cas de Carcaixent, les dades del cens de 1625 són clares. El 56% de la superfície conreuada estava dedicada a la morera. Aquesta primacia es va reforçar amb un gran projecte d'infraestructura, la Reial Séquia de Carcaixent, concedida per Felip IV al poble de Carcaixent en l'any 1654, però que no acabaria de construir-se fins l'any 1679. L'abundància d'aigua va permetre intensificar la producció, cosa que va portar a un increment significatiu de població donada l'enorme necessitat de mà d'obra. L'activitat sedera no va fer el salt cap a la indústria tèxtil de transformació, sinó que es va estancar en el comerç i exportació de la seda bruta. Aquesta fou, sens dubte, la primera gran oportunitat d'industrialització perduda del nostre poble. A mitjans del segle XIX, aquesta hegemonia va començar a trontollar. Una sèrie de factors com la malaltia de la pebrina que afectava als cucs i a la qualitat de la seda, la pèrdua dels mercats americans i la forta competència de la seda xinesa van provocar una crisi d'exportacions sense precedents. La balança començava a decantar-se definitivament cap al nou conreu. Les dades del 1879 mostren l'equilibri. La morera encara era majoritària amb un 39% de les terres, però la taronja ja n'ocupava el 30%. Morera i taronja van seguir coexistint durant un temps fins a principis del segle XX. Realment, les marges dels camps s'aprofitaven per plantar moreres, el que permetia al llaurador treure rendiments per a pagar l'arrendament de les terres. Els orígens de la taronja es remunten al peu de l'Himàlaia fa més de 2.500 anys. Àrabs i romans ja coneixien el citrus, però durant segles el seu ús comestible va estar frenat per supersticions. S'utilitzava principalment la corfa i l'escorça per a perfums o productes per a la salut. La clau de la seva expansió global va ser l'escorbut. La marina anglesa va obligar els seus mariners a consumir suc de llima per erradicar l'escorbut, una malaltia mortal causada per la falta de vitamina C. Aquesta demanda va generar el mercat i va aportar l'aparició d'una agricultura comercial. I així arribem al 1781. En un terreny de la partida de Bases del Rei, prop de l'actual barri de Santa Bàrbara, tres figures il·lustres de Carcaixent, el rector Vicent Monsó, l'apotecari Jacint Bodí i el notari Carles Maseres van dur a terme la primera plantació de tarongers amb finalitats comercials. La discussió sobre el títol de bressol de la taronja persisteix encara avui en dia en Alzira, on en el monestir de la Murta ja es conreaven tarongers a meitats del segle XVIII. Però el que van fer aquests carcaixentins va ser l'impuls decisiu. Van imitar l'èxit de la Murta per revaloritzar les terres ermes i aconseguir rendes per a la Casa de l'Ensenyança, donant el tret de sortida a una veritable expansió comercial. El conreu de la taronja mai ha estat fàcil. Les gelades i les plagues han estat de sempre el seu taló d'Aquil·les. Però en aquells moments el problema més fort al que s'havien d'enfrontar era l'exportació, donada la durada dels trajectes i les dures condicions en què es feien aquestes exportacions. La millora de les tècniques d'embalatge va ser clau per a incrementar gradualment les vendes. El 1848, amb l'arribada de Josep Català Broseta, un comerciant mallorquí de Sóller, es va obrir el primer magatzem de taronges a Carcaixent. I en aquest mateix any s'arribaren a exportar 10.000 tonellades. Però el salt definitiu va ser l'exportació de taronges a Anglaterra, concretament a Liverpool en l'any 1870. Aquesta consolidació va impulsar la modernització. El 1876 el marquès de Montortal va instal·lar a Carcaixent el primer motor de vapor per extraure aigua del rec, demostrant que el futur de la ciutat ja estava indissolublement lligat a la citricultura.
El sector ha viscut sempre amenaces naturals, com les gelades i les plagues, el serpeta, poll roig, tristesa, minador, cotonet, mosca blanca o més recentment les cirtotrips o l'HLV. Però les crisis més dures han estat sempre associades a les dificultats d'exportació i els conflictes geopolítics. Un exemple dramàtic fou el període de la Primera Guerra Mundial, entre 1914 i 1918. L'esclat del conflicte va suposar una caiguda brutal dels preus. De 12 pessetes el miler, el preu baixà a només 2 pessetes el miler. El cost i la manca de mitjans de transport, sumats al fet que el citri no era un producte de primera necessitat, va bloquejar el mercat europeu. L'aparició dels submarins en 1917 va ser el colp de gràcia, frenant dràsticament el ritme exportador. Les xifres són molt eloqüents. Dels 40 magatzems que exportaven 39.000 tones en l'any 1913, només se n'exportaren 18.000 tones en l'any 1918. Aquesta caiguda d'ingressos va generar una crisi social terrible. L'atur va superar les 2.000 persones en una població d'unes 13.000, superant el 30% de la població activa. Al març de 1910, la Ribera va viure una vaga general. Al desembre del mateix any, una concentració multitudinària a Carcaixent va reunir 15.000 persones. El problema era tan greu que un orador alcireny, Trinidad Presència, va dir que la solució depenia dels qui portem jaqueta i corbata i, si calia, anar a la presó amb els jornalers. La situació de postguerra va agreujar encara més la fam. L'any 1919 va quedar gravat en la memòria col·lectiva. Els més vells encara recorden l'expressió «això pareix que sigui l'any de neu», per referir-se a penúries extremes. L'exemple del cost de la vida era descoratjador. Un jornal valia 4 pessetes, mentre que un quilo de pa valia 0,70 pessetes, l'oli 2,50 pessetes i la carn 4 pessetes. La conseqüència directa va ser la fortíssima emigració que patia el nostre poble. Entre 1914 i 1918, Carcaixent va perdre el 20% de la seva població. 1.812 persones emigraren principalment cap a França, on l'economia de guerra demandava mà d'obra. La història de la taronja a Carcaixent és, per tant, la història d'una resiliència, de la capacitat d'adaptació i de les dures lliçons econòmiques.